Bon dia, colla! Si parlem dels nens, ens referim als nens i les nenes. El que passa és que, de vegades, pot ser que tots siguin nenes i només hi hagi un nen. Podem dir també els nens. Podem dir els nens o el nen i les nenes. Però hi ha una manera molt més eficaç de dir-ho. És els infants. I si diem els infants, agafem tant els nens com les nenes. Agafem tot el grup sencer. Amb els infants anirem al parc, anirem de colònies, anirem al riu, anirem amb bicicleta. Podeu fer servir la forma que vulgueu, però jo recomanaria la forma els infants i recuperarem aquesta paraula tan genuïna. I us aconsello la cançó Fulls de Joan Baptista Humet, el cantautor terrassenc que parla d'una manera brillant sobre els infants del seu temps i els infants de sempre.